No, jo crec que estem en un dels processos, el repte més històric de Catalunya, com a mínim els últims 100 anys, probablement els últims 300, i era el moment clarament de que els partits són instruments i de diferenciar clarament quines formacions donen suport al caràcter plebiscitari i quines no. Per tant, jo sempre el que dic és el que es trenca primer és Unió Democràtica, i probablement no hagués hagut trencament de Convergència i Unió si no hi ha prèviament un trencament dins d'Unió Democràtica. El trencament d'Unió Democràtica comporta que hi hagi una part d'Unió Democràtica que es manté, diguem-ne, fidel d'alguna manera als seus valors històrics, i una part d'Unió Democràtica que decideix que vols continuar amb un full de ruta autonòmic. Això comporta, per tant, el trencament de Convergència i Unió també, i això ens porta molt ràpidament a una capacitat d'entesa entre totes les formacions polítiques que defensen el sí en el caràcter plebiscitari. Bé, jo crec que sempre quan estàs fent un camí junts, quan hi ha un trencament sempre suposa una cosa negativa, no? Però realment quan això és perquè hi ha una decisió de fons i aquesta decisió de fons és molt important, com el cas que ens ocupa, jo crec que precisament aquí és on cada un ha de decidir cap allí on vol anar, no? I la decisió, quan un la pren, i en aquest cas doncs, jo em referiré a la que hem pres nosaltres, i crec que és la decisió correcta. La decisió que acaba prenent Unió és una decisió que l'han pres ells i per tant total respecte en aquesta decisió, igual que crec que ells també tenen per la decisió que hem pres nosaltres per emprendre aquest espai diferent després de 30 anys d'haver intentat amb un estat que realment tiri endavant des de la pluralitat i no des d'una forma de decidir unilateral, no? Bé, quan arriba a aquest fons és quan realment hi ha algo que ja no és el que era, per tant cadascú ha d'anar pel seu camí.